Bé, el poble de Montornès, centre, Montornès és el nucli antic, està en una riba del riu Mogent, és un poble que ve, evidentment, molt antic, un poble que fins als anys 60 era un poble pràcticament agrícola, i resulta que a l'altre costat de la riba del riu, un promotor particular, Nicolás Riera Marçà, organitza i munta un gran polígon industrial entre l'any 58 i 62. Llavors, l'any 1965, inaugura, ben a prop d'aquest polígon industrial, inaugura un complex de vivendes per als obrers i les famílies dels obrers que hauran de treballar o que estan treballant ja en aquest complex industrial. Aleshores, es forma un barri obrer molt important, de gairebé 6.000 persones que hi van arribar a viure cap als anys 70, però un barri que és dels únics, pràcticament a tot Espanya, que és de promoció particular, és a dir, és propietat d'una persona que el gestiona. No és propietat de l'Estat ni de cap administració, sinó que és un propietari que gestiona el barri obrer. Nosotros éramos trabajadores y teníamos que coger un piso adecuado a nuestro sueldo, porque tampoco había unos pisos, grandes pisos. Eran por bloques. Se llegó el 1, 2, 3, se llegó hasta el 12, y eran sencillos, tenía 3 habitaciones y un comedor. Y el problema que se nos planteó, porque todo parecía que era todo muy bonito, bueno, el señor Riera Marçà nos explicaba que aquí iba a haber un campo de fútbol agradable, iba a haber cosas que en su día no hizo. Hacía bloques que, digamos, en aquellos tiempos, pues antes de construirlos ya los tenía vendidos y iban tan deprisa que no ataban bien todos los cabos, digamos. El proveïment d'aigua de Montornès era pràcticament de mines i de pous que venien de la serralada litoral. Ara bé, quan a partir de 1964 comencen a arribar els primers pobladors, els primers obrers al barri de Montornès Nord, també queda una estructura preparada de distribució d'aigua construïda pel propi promotor del barri obrer, en Nicolás Riera Marçà. Com ho fa? Ho fa plantant al costat del riu Mogent 3 pous propers a les rescloses que hi havia més amunt del barri, i aquests pous diríem que els fa bombejar amb motors i subministren a tota una xarxa que ell fa construir de distribució per als blocs de pisos de Montornès Nord. Però se pasó que se rompió las tuberías, se taponaban las turbinas estas que aspiraban el agua, ¿no? Y cada 2x3 pues tenían que arreglarlo. El primer document que ja parla d'aquestes queixes de l'aigua potable ja és de 1970, és a dir, han passat 5 anys des de la inauguració del polígon, i és una carta dirigida a l'alcalde en què demana solucionar normal abastecimiento agua ciudad satélite. De què es queixen entre els anys 70 i 75, que sortia l'aigua per les aixetes, de color, sovint marró, sovint vermell, de manera que presentaven una problemàtica molt gran de tipus sanitari. Ahí en Vilanova había una fábrica que era de pinturas y esa vertía aguas y se filtraban a veces en el pozo de donde aspiraban el agua para aquí, para las viviendas. Y yo me levanté una noche, una madrugada, bebé agua. Me levanté oscura, con un vaso me lo bebo y a la hora de estar acostado me entró un dolor de barriga y una fatiga y un dolor de vientre. Tuve que llamar a mi mujer al médico y me dijo, dice, ¿ha bebido agua? Digo, pues sí. Dice, ¿la ha visto? Digo, no. Le dice a mi mujer, dice, acércate y coge un vaso de agua que la vea. Venía roja. Entonces había una asociación aquí de este pueblo que empezó a tratar de que esto estaba ilegal, que era, digamos, había un malestar enorme y el ayuntamiento no hacía caso. Entonces fue cuando hubo jaleo. Se hizo unas pancartas, se hizo un jaleo y se tuvo que bajar, no sé si bajar por aquí, en el puente este del río, ahí nos esperaban los grises.
y una señora que el fusil que llevaban los municipales le pegó con la culata en la espalda y le hizo daño. Y luego también teníamos un cura que le gustaba mucho este jaleo. Se metía mucho en las manifestaciones. Y me acuerdo que cuando muchos se fueron a la iglesia, se metieron allí, otros pues, claro, como era de noche tampoco se veía muy bien lo que pasaba, pero eran momentos de tensión. Pues lo que era la carretera, había una valla de cipreses. Y allí detrás de la valla de los cipreses, pues trajeron un camión de piedras, pequeñitas, porque sabíamos que iba a venir la Guardia Civil a hacer la manifestación. Y sí, como así fue. Y entonces el alcalde que había le dijo, dice, subía, dice una cosa. ¿Ustedes estáis viendo lo que hay ahí? Esa valla de cipreses que hay ahí. Dice, pues ahí detrás hay un camión de piedra. Y eso está la gente ahí detrás. En el momento que os metáis con nosotros, os van a subir las piedras. Y era verdad. Pero hasta que no hicimos la manifestación y ya nos negamos a pagar el piso, porque el dinero lo depositábamos en el banco. Y a raíz de ahí ya fue cuando arreglaron el barrio. Continúan les protestes, continua el malestar i sembla que es resol de forma provisional, tot i que no en tenim documents escrits, però sí alguna fotografia i evidentment els testimonis de la gent que ho va viure, de que es va proporcionar de forma periòdica aigua potable en base a uns camions cuba que arribaven a la plaça del poble i repartien aigua. La cuba aquella era una escola que te moria en la cola para poder coger una garrafa de agua. Que hasta en una ocasión que estaba en estado casi ya para tener crío, con una barriga como un demonio, más grande que yo, a buscar agua. O sea que ahí vivíamos en un tercero. Un ajuntament democràtic que s'ha acabat d'implantar l'any 79, l'any 85, després de moltes queixes i de demanar al promotor que resolgui els temes i els problemes, l'any 85 resol segrestar l'aigua potable, és a dir, tota la xarxa de distribució d'aigua potable de Montornès Nord. A partir de 1985, l'Ajuntament es fa càrrec de la gestió i distribució de l'aigua i ho fa per un any. Però l'any 1986 renova el segrest, prorroga el segrest, i és l'any 1987 que un cop l'Ajuntament ha fet venir aigua, ja no dels pous, sinó de l'aigua del riu Ter, és a dir, d'un subministrament ja molt més segur, és quan li torna tots els equipaments i les instal·lacions a Riera Marçà. Però el senyor Nicolás Riera Marçà no en fa res, ho té en deixadesa, és a dir, no actua, i per tant van passant uns anys, pocs anys, perquè s'està negociant amb l'Ajuntament i el senyor Riera Marçà l'adquisició de tot el barri. I està documentat en un ple de 1990, de l'abril de 1990, està documentat que l'Ajuntament i Riera Marçà arriben a un acord d'eliminar o desdir-se de tots els plets que tenien pendent i aprovar una liquidació de manera que l'Ajuntament es quedés la propietat de totes les instal·lacions, tant de distribució d'aigua com de carrers i d'urbanització en general, enllumenat, etc. De manera doncs, que hi ha una valoració que fa que tinguem el detall de que la part de distribució d'aigua tenia un valor en aquell moment de 13.700.000 pessetes. És aleshores quan l'Ajuntament acaba comprant tota la urbanització, tot el barri, i el barri doncs esdevé ja un bé públic i no pas un bé privat. Nos duele muchas veces cuando se estropea, cuando hacen cosas y no lo hacen bien, se estropea, pues nos duele. ¿Pero por qué nos duele? Porque nosotros hemos estado, es como si lo hubiéramos parido en ese sentido. La única suerte era esa, que aquí todos, cuando decía vamos a una, vamos todos, y vamos todos a una. Lo que sí que queremos es que todos, si ya nosotros hemos luchado, que las personas que queden, porque nosotros ya vamos siendo mayores y que el día de mañana no vamos a estar aquí, que queden, pues que esto se quede en condiciones. Y esa es la lucha nuestra que hemos tenido.